Bé, essencialment volem fer una mica de recordatori. L'any 2009 l'Ajuntament de Reus es va adherir al Pacte d'Alcaldes i Alcaldesses promogut per la Unió Europea amb l'objectiu de reduir l'emissió de gasos hivernacle en l'ambient. El compromís que va prendre l'Ajuntament de Reus va ser que en el 2020 hauria fet una reducció d'un 20% de les emissions de diòxid de carbó. Això hauria de significar aproximadament una reducció d'unes 120.000 tonelades de diòxid de carbó. Per tirar això endavant es va elaborar i es va aprovar el Pla d'Acció per l'Energia Sostenible, l'Ajuntament de Reus, que marcava aquests objectius per l'any 2020 i el 2015 era el moment en què s'havien d'avaluar els objectius de nivell intermig. Nosaltres volem conèixer quina és la situació actual d'aquest pla, del Pla d'Acció per l'Energia Sostenible. Volem conèixer quin és l'actual nivell d'assoliment d'aquesta reducció de tonelades de diòxid de carbó que s'havia de realitzar. Volem també saber quants edificis municipals de més de 500 metres quadrats tenen la seva certificació d'eficiència energètica, tal com mana la legislació actual. També voldríem conèixer, creiem que hi ha una possible millora en la gestió i un estalvi, per tant, voldríem conèixer quins són els nivells de contractació de potència i quins són els nivells mitjans de despesa de potència, els comptadors a càrrec de l'Ajuntament. I per últim, voldríem també, una de les recomanacions que es feia en aquest pla, voldríem saber quines mesures s'han pres per tal de poder tirar endavant contractació verda d'energia elèctrica, és a dir, si existeixen uns criteris energètics en la contractació i cas que existeixin, quins són aquests criteris energètics. Creiem que aquest és un moment important, el compromís que va tirar endavant l'Ajuntament de Reus s'ha de complir i, com saben tots vostès, el tema dels gasos hivernacles són un tema realment preocupant en el moment actual en el qual la nostra ciutat hi ha de jugar un paper important.